Són estudiants dels darrers cursos d'arqueologia de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona. Tots un privilegiat si tenim en compte que les pràctiques incloses a la seva formació les estan fent al mateix campus i amb jaciments reals. És la primera vegada i segurament un cas únic a la universitat arreu de l'Estat en què una universitat té un campus dintre del campus, té un jaciment arqueològic i que es pot fer servir perquè els alumnes hi facin pràctiques, és a dir, sense moure's pràcticament de la facultat. Aquest jaciment està deixant a la vista una part de Ciutat Vella del segle XIX coneguda per l'establiment de terrissaires. Precisament els alumnes estan treballant en l'espai que va ocupar el taller del prestigiós ceramista Antoni Tarrés i ja n'han trobat restes de la seva feina. Això és el que ens fa ser arqueòlegs, crec, la majoria. Que, hi ha emoció, o sigui, t'emociona, és una cosa que t'agrada. No sé, entres en contacte amb coses que estan enterrades de fa moltíssim de temps. No? És com una mica un privilegi, no? El treball dels estudiants en aquest jaciment no s'acabarà aquí. Continuarà en un altre espai, ja que començarà una altra tasca, la catalogació i l'estudi de tot el que les pedres de segles enrere els explicaran del passat.